a Manlleu, davant el Museu del Ter, que ocupa l'antiga fàbrica tèxtil de Can Sangles. Us proposem una mirada diferent cap a les fàbriques del Ter i les seves protagonistes, les obreres del tèxtil. Hola, noies! I aquesta fàbrica era especial? Era l'única del Ter? No. Com aquesta, en els 45 quilòmetres de riu Ter a la comarca d'Osona, durant el segle XIX s'hi van instal·lar fins a 33 fàbriques. Algunes eren petites, d'altres mitjanes i algunes d'immenses, o fins i tot colònies industrials. Sabeu què és això? Exactament, cotó. I és que en aquestes fàbriques es feia fil, sobretot fil de cotó. Les fàbriques del Ter eren sobretot filatures. Feien fil que es dedicava per fer teixits i roba. Com sabeu, normalment anem vestits. I per fer la roba necessitem el fil. Però com es fa el fil? Ara comprem la roba a les botigues i el fil es fa a la fàbrica. Però abans de la industrialització, el fil es feia a casa. I qui el feia? Doncs sí, les dones. Sovint encara escoltem allò de la recent incorporació de les dones al món laboral. Però com veieu i sabeu, les dones han treballat i molt des de sempre. Amb la industrialització, el fil també es va començar a fer a les fàbriques. La força de l'aigua n'era el motor energètic. Amb turbines com aquesta, feien funcionar la maquinària. Però qui treballava en aquestes fàbriques? Què diríeu? Mireu, tenim moltes fotografies. Si hem de buscar un altre motor de les fàbriques, ens hem de fixar en les persones. Homes, dones, i nens i nenes, que hi passaven un munt d'hores cada dia. Nosaltres hem de tenir com a mínim 16 anys per anar a treballar, però no fa tants anys que hi havia nens i nenes amb 7 o 8 anys que ja treballaven a les fàbriques. O quants anys penseu que tenien aquests infants? Ai, pobra canalla, tan petits i tot el dia respirant borra i amb un soroll que et devia esbarlar el cap. I dels adults, què? Què diríeu? Hi havia més homes o dones? Doncs, efectivament, la gran majoria de treballadores eren dones. I per què dones? Ens poden dir que perquè tenien les mans més menudes i àgils i això els anava més bé per treballar. També perquè a les fàbriques tèxtils la majoria de màquines no requerien de força física i, per tant, hi podien treballar dones. O fins i tot la gran ximpleria que les dones tenen la gran capacitat de poder fer més d'una feina a la vegada. Ai, quantes barbaritats ens hem d'escoltar! Però el veritable motiu de que la majoria de treballadores fossin dones és que eren mà d'obra disponible i, el més important, barata. Els salaris de les dones eren inferiors. Posem un exemple. En una fàbrica de roda de Ter a l'any 1900, un infant cobrava una pesseta al dia. Una dona, 2. I un home, 3. Segons aquest últim informe... Però no cal recular tants anys per veure diferències entre els salaris d'homes i dones. Encara tenim la famosa i injusta bretxa salarial. Això és una bretxa salarial encara del 23,3%. I per què cobraven menys les dones? Una explicació és que no feien les mateixes feines homes i dones. En funció de la feina es cobrava un sou determinat. Hi havia unes feines de més estatus i més ben pagades, a les que només hi tenien accés els homes: escrivent, majordom, director, encarregat. També hi havia feines d'ofici: manyà, corronaire, fuster, turbinaire. I, esclar, només els homes eren formats per aquestes feines que estaven més ben valorades i més ben pagades. Però, a més, quan homes i dones feien la mateixa feina, hi havia igualment diferències salarials. Mireu, Colònia de Vila-seca a Sant Vicenç de Torelló. Evidentment, cap encarregada ni al 1914, ni al 1920, ni al 1924. Aquesta seqüència la podríem anar allargant fins a acabar el segle XX. Mireu els filadors i filadores. Un filador cobra gairebé el doble que una filadora fent la mateixa feina.
I a més de cobrar menys, les dones feien la doble jornada, a casa i a la fàbrica. Les dones eren les que feien les feines de casa, acceptat i après per tothom des de ben petits. Cuinar, cosir, netejar, tenir cura de la canalla... I rentar la roba, que fins que no van haver rentadores s'havia d'anar a fer el riu. Mireu el safareig. No hi ha cap home, no? Bé, algú que s'ho mira potser sí, eh? Ei, què mires, tu? Això era així. Ho veies a casa i ho aprenies a l'escola. Vaja, que el lloc de la dona havia de ser a casa. El ángel del hogar complint amb la seva feina. Les tarees pròpies de su sexo, que deien. Al cap i a la fi, era la seva missió. A més, cap a la fàbrica, perquè els seus sous, encara que més reduïts, eren importants per la família. Allà els companys les tractaven d'intruses i sovint eren menystingudes i insultades. Les noies de Can Mariano van a treballar a Salou, els hi tallarem la cua i els hi penjarem al sol. Elles diran, i tu, pare, per què ens hi feies anar? Perquè abans n'aduíem cua i ara no ens podem pentinar. Xinxes, pusses i fabricantes són alguns dels mals noms que, sobretot els primers anys, van haver d'escoltar i patir. Tot i així, sempre hi han treballat dones a les fàbriques, des de la primera industrialització. Al començament, meitat homes i meitat dones, i cap a les acaballes del segle XIX ja eren la mà d'obra majoritària. Un 70% dels treballadors eren dones. El gran creixement es va produir amb l'invent d'una màquina de filar anomenada contínua. Allò va ser la guerra de les contínues. Bé, anem a pams. Una de les primeres màquines de filar, si parlem de l'època industrial, va ser la Mule Geni. Després va venir la salfactina. I a finals del segle XIX, la contínua. La contínua va impulsar la substitució dels filadors que treballaven a la salfactina per filadores. Aquest canvi era molt atractiu, sobretot pels empresaris, ja que aquesta màquina era molt més productiva. El treball femení, més mal pagat, reduïa encara més el cost de producció. Això sí, aquestes fàbriques tèxtils estaven plenes de perills. Accidents amb màquines, sobretot amb les cardes, que, sorprenentment, eren portades per homes. Les riuades. Molta gent encara recorda l'aiguat de l'octubre de 1940, quan en el cas de Manlleu l'aigua va arribar fins a la plaça, va arrasar amb tot el Baix Vila i van morir diverses persones. I què dir dels incendis? Tot ple de burra, màquines de ferro i a la mínima guspira, tot encès. Foc! Però hi havia altres perills que eren exclusius de les obreres, per això no se n'ha parlat tant. En quines condicions parien? Tenien permisos de maternitat? I els abusos sexuals? Un tema tabú i difícil de tractar, però ben present. Parlant d'aquestes coses, a la memòria popular han quedat, per exemple, el camí de les Xinxes i el cas de les degollades del Cos. La nit del 22 d'agost de 1858, unes treballadores que tornaven de la fàbrica de roda cap a casa a Folgueroles pel camí de les Xinxes van ser assaltades i atacades per 2 homes a prop de la masia del Cos a Tavèrnoles. De les 6 treballadores entre 10 i 23 anys, 3 van ser assassinades i les altres van sobreviure malgrat les lesions. Sembla que el motiu va ser que un dels atacants havia renyit amb una de les noies i el diumenge anterior l'havia vist ballant amb un altre noi. Tan dur i, per desgràcia, encara tan habitual. Però en els camins, recorreguts sobretot per grups de dones de les cases de pagès, també era el moment de parlar, cantar o festejar i guanyar una nova llibertat lluny del control del nucli familiar. Sortir de casa i fer el camí cap a la fàbrica també era, en certa manera, avançar cap a l'emancipació.
Un camí llarg de menysteniment i discriminacions, però també d'esperança i lluita en el que moltes dones van fer sentir la seva veu. Recuperem la història de les milers i milers de dones i nenes, les nostres mares i àvies, que van ser un dels motors de la història industrial del tèxtil. Exèrcits de filadores, sobreres, aprenentes, als aspis, a les matxeres, a les contínues, a les cuneres, en innumerables tasques sovint menystingudes i en l'escalafó més baix de la jerarquia laboral. Però al cap i a la fi, imprescindibles sostenint l'edifici de la indústria tèxtil, no només la del Ter. Demaneu a les vostres àvies i escolteu les seves històries, que el camí continua. I si teniu ganes de saber més de la història d'aquestes treballadores, us esperem al Museu del Ter.